bonicors, com esteu? Abans de donar-li pas al vídeo, vaig a ficar un poc en context per a la gent que no entén este vídeo. Mireu, jo fa uns dies vaig ficar una publicació a stories al meu compte d'Instagram dient qui volia participar en aquest vídeo decidint quina cançó volíeu que cantara. Aleshores, igual no té molt de sentit si este vídeo l'estàs mirant uns anys després, aleshores, si és aixina, fa uns anys vaig publicar... Vale, aquest vídeo és la segona part del mix de cançons que vareu decidir vosaltres que jo cantara. Si no heu vist la primera part, no passa res, acabeu de veure este vídeo fins al final i al final vos deixaré el vídeo de la primera part del mix de cançons. A aquesta segona part del mix de cançons he decidit jugar un poc en la percussió, fer les cançons en la meva veu i en la percussió. I a la percussió he afegit el gaixó flamenc, el shaker, mira, damunt combinen el meu jersei i tot, i el tamboret. A veure, músics del món, músics del país, músics de la terreta, per favor, digueu-me com es diu aquest instrument tan meravellós, perquè vull saber com es diu exactament, val? Moltes gràcies, majes. I ja està, feta l'explicació de la falla, vaig a donar pas al vídeo i endavant en el vídeo! Que diguen el que vulguen, que estem ben vius, no espereu flaus quan no sou ben oberi. Que diguen el que vulguen, que estem ben vius, i aquesta és la llet que tenim. I el que voldries tenir, només viu veure bitllets de 100, signe del dòlar dintre la ment. Només viu veure bitllets de 100, signe del dòlar dintre la ment. Si m'insultes, m'enamores, si vols fer la guerra amb mi, si morim, quedarà la meua veu. Dona d'aigua, esperit rebel del bosc, criatura de la lluna. Dona d'aigua, sentinella de tresors, punyes i esquena nua. I amb un glob de boira i sorra de records, res no se'n va. Quan estem sols, dibuixem espirals, trobem els tresors, evitem els records. Parle de tu i de mi, parle del nostre amor. No em faltes tu, no et falte jo, que no som taronges, som espremedors. Qui més t'estima no et farà plorar, et durà una festa, et traurà a ballar, obrirà les ales i et farà volar. Mira, vaig a fer una cosa que no he fet mai en aquest canal i és fer la despedida en percussió exactament en el shaker, val? I fins així el vídeo d'avui. Espero que vos hagi agradat. Li doneu un bon m'agrada i se subscriviu. Li doneu a la campaneta per a que vos avise dels vídeos. I mos veiem al pròxim vídeo, que serà aquest diumenge, fent la tercera part del mix de cançons. I passeu molt bona setmana, molt bona quarantena i mos veiem al pròxim vídeo. Adeu! A veure, que mentre estava així editant el vídeo se m'havia passat per complet nomenar a les persones que han participat en el vídeo, que han volgut cantar-les les cançons. Aleshores, volia donar les gràcies a Laura Cobertover, a Santi de les Píndoles del Profe, a Raquel Jurado, a Josep Guillén i a Pep Pastor i a Aitor de GTV. Moltes gràcies.